supervivent de la missió espacial Terra Promesa. No sé on sóc ni com he arribat aquí. Què dius, Travis? Necessito la teva ajuda. És la meva mare. La teva mare és morta, Travis. Ets un monstre. Visca la resistència. Visca. Últimes paraules? T'estimo. Tres, dos, un. Què dius, Travis? Estàs preparat?